Com a dona migrant, vaig venir aquí a Figueres fa 20 anys, he impulsat un projecte que es diu Històries ocultes i l'objectiu principal d'aquest projecte és connectar comunitats diferents que viuen a la ciutat. Davant de l'augment d'intolerància, d'una narrativa bastant negativa sobre les persones migrades, jo crec que s'ha de reaccionar. Figueres és una ciutat multicultural perquè acull moltes cultures. Crec que ara el repte és fer-ne una ciutat intercultural on l'escolta, l'empatia i la voluntat de conèixer-nos ens ajuda a créixer tots junts. A aquesta exposició actual al Teatre Jardí de Figueres es poden escoltar testimonis escanejant cada QR, fent que les seves veus formin part de l'espai públic. També recull les peces visuals collage creats per les dones participants que mostren qui són, què valoren i com es veuen. D'aquesta manera, les dones de diferents bombolles es connecten. Avui presentem el primer llibret del projecte Històries ocultes, que recull les històries i obres d'art d'aquest grup de dones. El volum també inclou un article escrit per la participant Caterina Reyes, que ofereix una mirada des de dins del projecte.